S'intuïa un exercici de resistència a Valdebebas i així ha estat. El filial blanc tenia la pilota i dominava, però no comptava amb l'inspiració de Blanca Noguera. Al minut de 9, André Alcaide comet penal sobre Adriana. La copichichi de la categoria amb Gavi, Marissa, cerca el primer, però la portera balearica es fa gegant. L'errada ha esperonat les líders i Paula Comendador queda a centímetres del golaç. Blanca també ha seguit amb l'exhibició i nega el gol a Olaya. Amaya no aprofita el refús. Al minut 53, Marissa ja no ha perdonat una segona vegada. Guanya l'esquena a la defensa i marca amb la col·laboració involuntària d'Andrea Ríos. Res d'enfonsament, perquè just després de la diana han arribat els millors minuts de les visitants, reactivades amb l'entrada de Carla i Pomé. La insistència, però, no ha tingut premi. Y hacerlo bueno el domingo que viene en Somalferit con nuestra gente e intentar sumar los tres puntos que nos daría un ansiado playoff y muy, muy meritorio, que se lo merecen las chicas por cómo currar. Els comptes són clars. Guanyar diumenge Somalferit l'Oviedo o igualar el resultat del viatge Sinterrias els donarà el passaport per somiar.